Hola, sóc Xavi Barquín i avui m'ho trec al barret amb tot el que ha organitzat a l'estiu Tarragona Jove. Són més de 100 activitats, moltes d'elles gratuïtes. Què faré jo? Pues jo tinc un blog que es diu Jo no tiraria i durant dos dies acostarem aquest mundillo dels influencers, dels bloggers, dels youtubers. Tirant dos dies superdivertits on aprendrem un munt. T'esperem.